Montblanc pot ser, és una aposta de futur, és una aposta de futur molt important. Pot ser una zona importantíssima del punt de vista logístic, del punt de vista industrial, perquè aquí es creuaran dos eixos fonamentals pel país. Un, el que uneix, que és l'autopista Barcelona-Madrid i tot el centre i el sud de la península. I un altre serà aquesta A27, que unirà el port de Tarragona amb tota la vall de l'Ebre, amb tot el nord de tota la península Ibèrica, no? Per tant, pot ser una terra de futur. Hem posat molt de nosaltres en aquests pressupostos. 7 de cada 10 euros que estan en aquests pressupostos van dirigit a temes socials. L'A27 té una mica més de 24 milions d'euros per aquest any que ve. Vam dir que l'acabaríem i l'acabarem.